No n'hi ha cap. El vaig triar ahir la nit. I ara sol vull donar els conills. Mira, aquestes. Aquestes ho són. Ja? Vos han dit que no. Sí, exactament. Quan va arribar a la vora de Boquer, perquè és collit d'on. Així com ara compres un vestit avui, demà un altre, ell no en feien un, i el tenien, es feien forat a sorgir una peça, una altra peça, i anant-la fregint, i anant-la cosint, i anant-la fent. Ara no, ara surt un forradet i ja el llances. I abans no se te llançava res. Tothom anava cosit i pedaçat i tot. La vida que teníeu abans no la farien ara. Els joves que veniu ara no la fariu. No la fariu, perquè, escolta, no teníem res, no teníem ni tractors, no teníem... Tot ho fèiem llaurant amb les vaques. Saps que un arreu que arrosseguen al redè, potser ho has vist a la tele, que arrosseguen un arreu, un animal, i van llaurant així, amb pena, que dic jo, que això era pena. I ara et fots el tractor aquí i en mitja hora metes aquest horn llaurat. Arropides d'aquí? I grossa, cap avall. I a tot de molla dintre. I allí hi ha unes matèries. Què fa de por? Home, i has de comptar que jo aquí creia tocinos per matar pollastres, conills, l'hort. No comprar un rip perquè no hi havia brolla. Perquè la vinc de menester per pagar les coses que compraven. M'entens? Pues... Tot això, hem anat pujant, i ells menys gastar quartos en menjar, perquè jo la qüestió que la canalla menjessin, perquè si la canalla anaven tips, tirarin, treballarin i tirarin, i si no menjaven la canalla, malament, no podien tirar endavant. Però llavors tenia de reaccionar més que ara. Ara no reaccionen res, però llavors... Se tenia que reaccionar molt perquè no és com ara que hi ha abundància de tot. Llavors no hi havia abundància. Si en dos dies te jales les llangonisses o el confitat o la carn, pues te quedes sense res. I per allò te diuen, vigila que hi ha més dies que llangonisses. Això.